Bueno, doncs ha sigut una nit molt xula. La idea va ser fer cançons de Sau, bàsicament perquè, bueno, perquè és un dels grups que crec que es mereix més un tribut, no? I té grans cançons que es poden tocar en directe, i bueno, s'ha notat avui que la gent estava superentregada i ha sigut un concert que crec que s'ha de repetir, no? I gràcies a cançons que la gent té el cor i que la gent ha cantat molt, pues es pot fer un espectacle així de potent, no? Jo crec que aquest concert estava ja guanyat d'entrada, no? Perquè les cançons ja fan que... Hem tingut la sort de cantar hits, hem tingut la sort de fer un homenatge a un dels millors grups, no? I la gent, al 100%, nosaltres només hem hagut de fer la culleradeta, no? I, sí, però, sí, sí. Bueno, no sé, jo la meva opinió és que és un privilegi absolut. Poder viure a prop d'aquest camí, poder veure l'aigua d'aquest riu, sentir la pluja com cau i ens mulla, i tenir-te al meu costat. Història de la música en català en un temps on, bueno, hi havia poca música en català, i crec que van ser els primers de fer un pas endavant, no? Els que comencem, en el meu cas, doncs crec que ho tenim molt més difícil, però bueno, sempre intentem, doncs, agafar influències de gent que li ha funcionat la història, no? Home, a mi quan m'ho va proposar el Xavi, en principi em va fer una mica de por, perquè fer versions sembla que ho faci tothom, però és una responsabilitat. Agafes cançons que no són teves, cançons molt conegudes, i que saps que el públic tindrà una expectativa respecte a això. I a més tu que portes una trajectòria, no saps fins a quin punt podràs estar allà cantant unes cançons tan conegudes, i a més amb d'altres artistes que també, doncs, són bastant coneguts. Vaig veure el repertori, vam començar a assajar, vam conèixer la banda, el Jordi Fogao i els altres. Et quedes més tranquil. I vas veient que les cançons, quan les vas cantant, tenen la seva ànima pròpia. I això vol dir que són bons temes. Clar que Sau tenia molts bons temes, per això hem pogut fer això. Cantar-les, donar una miqueta de nosaltres, però tenint uns temes darrere que ens recolzen. I molt contenta, l'expectativa era...
a veure què passa, i el públic ha respost d'una manera genial. Ara és massa tard, ara ja no val la pena. Jo sóc tal com sóc i tu no canviaràs mai. Seré prou bon per tu. Els veïns volen fer nones. I jo us he dit, però si som gent de pau i no volem cridar, som gent de pau i no volem cridar, som gent de pau i no volem cridar, som gent de pau! I no volem cridar! Som gent de pau! I no volem cridar! El tema del tren de matinada va venir arran d'una idea que va tenir en Josep Sabater, el germà d'en Carles, per estrenar-ho a aquest desè aniversari que va ser el passat febrer. Me va trucar ell que la senyora Pepita, la mare d'en Carles, quan vàrem fer, feia molt de temps al Palau Sant Jordi, un concert allò en memòria del Carles, doncs li va agradar bastant una sèrie de coses que vaig dir i una sèrie de coses que vaig tocar. I sembla ser que, doncs, que li va dir a ell, escolta, i per què no li dius, a veure, que vingui aquí i que faci unes passadetes i tot amb harmònica. Me va trucar i a mi, a veure, jo amb en Carles érem molt bons amics, per tant, tampoc m'hi podia negar gaire. Sol sortir per sud del sol, per l'horitzó, la seva llum et toca el cor, t'aturo el cor. No crec, no nascut per mi. Thank you.
crec que a partir d'ara hi haurà molts més tributs i jo com a mínim m'agradaria molt. I si puc cantar-la com a la Virgínia, escolta, fantàstic. Bueno, això cada any, això cada any, cada any. Exacte. Sinó molt amant, perquè és molt d'anar a la city d'aigua, no, like, no, I have a train, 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 train. Oh. Si tens el cor solitari, cada dia en algun lloc, vull sofrir-te mitja nit. Si ets llumàtic i estàs espantat, si tens els trombos i estàs deprimit, si l'hora ja t'ha acompanyat, cada dia en algun lloc, Thank you.